si tu vols venir amb mi. No hi tinc res aquí, només tu. No hi tinc res aquí, només tu. Tens por, t'espanta, deixa lloc al fons, no aguantes. No hi tinc res aquí, vols venir. Sergi Estella, benvingut, què tal? Hola, què tal, com estem? Bona tarda. Gerard, bona tarda, què tal? Bona tarda, Robert. Benvinguts al Centicage. Sí, molt intens, la veritat és tot el que deies, no? Fa un any que ens hagués dit tot el que ha passat durant aquest any i, hòstia, de puta mare, molt contents. Sí, sí, realment feia tot just un parell o tres de mesos que havíem començat la banda i ens vam presentar això al Sona Nou, va començar... Que teníem tres o quatre temes. No? Tres o quatre temes, però la primera prova ja havíem de fer més temes, si no, no ens arribava als 30 minuts. I llavors vam anar treballant així, i és el que deies tu, que vas passar en fases, tu passes de puta mare, i de sobte guanyes el Sona Nou, i tota aquesta experiència et serveix per créixer com a grup i conèixer-nos tant jo com el Gerard l'un a l'altre. I tant, això ho tindrem ja per vida. L'experiència que vam viure allà va ser increïble. No? Home, tornar-hi serà curiós, la sensació. No, i sobretot també, gràcies també a tota la gent que va ser-hi allà i tot el que havíem passat llavors. Vull dir que sí que és allò que vas allà a passar-t'ho bé i també penses dins del teu cap que vols guanyar, però no és d'aquelles coses que si haguéssim guanyat estaríem contents igual, no? Seguiríem fent feina. Sí. Home, el neguit primer i l'emoció, no, suposo? Sí. I allà nervis, bueno. Molts nervis. Clar, nervis. Estàs clar. Allà, a més que el backstage de l'Apolo, vull dir, no és com... No pots veure com directament l'escenari, no? Sí que pots anar-hi com pel darrere, però està com molt tancat, quasi no. Si estàs darrere, no escoltes el que... Rotllo gladiador, saps? Sí, sí. Un passadís. Era un dels temes aquells que ja havíem tocat abans, no? La majoria són nous, però aquest tema era dels que ja havíem tocat i quan portes molt de temps tocant un tema, a vegades doncs, et costa també trobar-li idees noves, no? I aquí va ser quan en Xerí Marasté doncs, li va saber... Si pogués donar aquell toc que nosaltres potser no haguéssim trobat tancats a l'estudi quan la gravàvem. A més, quasi tots els temes, sí, també. 10 o 11 dies, no? Amb un cap de setmana entremig. Una mena de campus, no? Sí, no, vull dir, a més Musicland té com una residència allà, també. És molt guapo, això. A prop del mateix estudi, que és una passada, a més. Ens llevàvem d'hora i directe cap a l'estudi. A més, també va fer família, també. I això sí. Es nota també en el... I també el fet de conviure amb la... Tant jo com el Gerard hem hagut de conviure tots aquells dies amb... O sigui, quan entres dins l'estudi de gravació, el teu cap està molt obert, no? Vull dir, la creativitat estàs molt destapat, no? A més, allà a Musicland que tens per... I a més, allà a Musicland. I clar, després has de conviure amb aquella persona durant les 24 hores de cada dia i durant 11-10 dies, no? Vull dir que això també és com una mica un... com psicologia barata, que si superes una gravació estan tots els dies plegats, vol dir alguna cosa, no? Ostres, és que, clar, com t'ho diríem, hi ha moltes coses. Potser això mateix que dius, no, també? Per exemple, allà a Musicland funcionen a nivell tècnic, no fan servir plugins, o sigui, no fan servir com... O pràcticament software. No. Exacte, vull dir, quasi tot és analògic, vull dir que tots tenen... material bo, no? Per dir-ho així. No et fa falta posar un filtre al micro, perquè tenen un micro que sona així. Felicitats, que us ho passeu molt bé el dilluns a la final del Sona Nou. Ja sabeu que aquí al Rubí Sound, a Ràdio Rubí, doncs això és casa vostra. Molt bé, moltes gràcies. Fins la pròxima. Ciao. Adéu. Tal com raja en Ticage.